A l'estiu el sol escalfa Barcelona i la calor referma amb força. És per això que us proposem conèixer alguns dels molts espais amb ombres que ofereix la ciutat. Un bon exemple n'és l'Umbracle, un recinte únic construït a finals del segle XIX. La seva estructura, que forma una volta coberta per un enllistonat de fusta, recrea la penombra dels boscos tropicals. Els visitants que s'hi endinsen obliden per uns minuts les temperatures exteriors. Ben a prop hi ha la plaça de Sant Agustí Vell, un espai idoni per passejar pel barri de Sant Pere, Santa Caterina i la Ribera sense passar calor excessiva. Amb una font per refrescar-vos al vell mig de la plaça, els arbres pràcticament no permeten el pas de cap raig solar. Un altre indret on us podeu refugiar de la típica xafogor barcelonina és el Parc del Poble Nou. S'hi han construït una mena d'iglús amb fusta i plantes que us aïllaran de la calorada. Al mateix parc també hi ha una zona ombrívola per descansar-hi durant una bona estona. Com els Jardins de la Tamarita, un espai ben frondós en el qual la temperatura de la ciutat pot arribar a baixar entre 1 i 3 graus. L'indret perfecte per evadir-se de les temperatures altes de l'estiu. I un altre lloc per gaudir de l'ombra en plena ciutat és algun dels 46 interiors d'illa que hi ha a l'Eixample, espais de pau i tranquil·litat en què, a més de la calor, us podreu aïllar del brogit urbà.